Vechem ara el horaris i el calendari. A la Universitat Jaume I, els horaris de les classes del màster venen determinats per l'especialitat que es cursa. De matí fan classe les especialitats de llengües i de matemàtiques, mentre que ciències experimentals i tecnologia, ciències socials i FP fan classe de vesprada. Les classes del màster solen començar a finals de setembre. En general, les assignatures es troben distribuïdes al calendari de manera seqüencial, sense superposar-se. Per exemple, en aquest calendari, que correspon al curs 17-18, les classes de la primera assignatura van del 26 de setembre al 13 d'octubre, la segona va del 16 d'octubre al 31, etc. No obstant això, l'assignatura del CIM Institut, com que és una assignatura molt especial, té les classes repartides al calendari. En acabar les tres primeres assignatures i després de l'inici del CIM Institut, comencen les classes de les matèries de les especialitats. Recorda que tota la informació sobre aquestes assignatures, tant el temari com el sistema d'avaluació, etc., la pots consultar al sistema d'informació acadèmica, sia.ugi.es. Bé, dins les especialitats, les assignatures s'organitzen de diverses maneres. Per exemple, a l'especialitat de llengües, les assignatures també van de manera correlativa, mentre que a matemàtiques les imparteixen de manera intercalada. Tota la informació sobre la distribució de les assignatures dins les especialitats la tindrem sempre disponible a l'aula virtual de coordinació del màster, on us donarem d'alta una vegada us hageu matriculat. En les especialitats on hi ha subespecialitats, cada matèria de 8 crèdits està dividida en dues assignatures de 4 crèdits. Per exemple, en llengües tenim les subespecialitats d'anglès i espanyol. Per tant, hi ha una assignatura de 4 crèdits per cada matèria on van a classe tot l'alumnat. I n'hi ha una altra assignatura per subespecialitat on l'alumnat es separa en funció d'aquesta. Has de saber que els codis de les assignatures et donen informació sobre elles. Al nostre màster, tots els codis comencen per les lletres SAP, SAP. Tot seguit, trobem tres dígits numèrics. Els dos primers són dos zeros per a les assignatures del mòdul general. Les assignatures d'especialitat comencen per un dígit numèric diferent per a cadascuna d'elles. Per exemple, a l'especialitat de llengües, les assignatures comencen per 4. El tercer dígit correspon a la matèria. I el dígit del mig ens diu si l'assignatura és comuna per a tot l'alumnat de l'especialitat o bé correspon a una subespecialitat. Això et donarà informació interessant o important de cara a la teua matrícula. A més de totes aquestes assignatures que tenen sessions de classe presencial, al màster hi ha el practicum, que és una assignatura de 10 crèdits. Això implica 200 hores de permanència al centre de pràctiques més 50 hores de treball personal per preparar tant la unitat didàctica que hauràs d'impartir com la memòria final. Les pràctiques són presencials al 100% i es fan en una matèria de l'especialitat que es cursa. Es duen a terme en dos períodes. Un primer període de 3 setmanes, que normalment té lloc al mes de gener, i un segon període de 5 setmanes, que té lloc una vegada finalitzades totes les classes del màster. És important tindre en compte que la major part dels centres de pràctiques tenen horari de matí, per la qual cosa la major part de les places que ofereixen tenen horari de matí. La selecció dels centres de pràctiques la realitza Conselleria d'Educació. En aquesta pàgina de la seva web podem trobar tota la normativa que regula les pràctiques del màster a la Comunitat Valenciana. D'ahir també podem trobar els centres que han passat el procés de selecció cada curs acadèmic. Els centres que volen acollir estudiantat en pràctiques han de presentar en conselleria un pla formatiu que normalment es presenta al mes de maig del curs acadèmic immediatament anterior. Finalment, una vegada superades totes les assignatures del màster, l'alumnat ha de defensar el seu treball de final de màster, que té una càrrega de 6 crèdits. Aquest treball ha d'estar contextualitzat en l'especialitat que es cursa al màster. Els treballs amb una nota de 8 o superior i que compten amb l'autorització de l'estudiant i del tutor estan publicats en obert al repositori de la universitat.
I bé, per tal de complementar la formació rebuda al màster, hem reservat uns dies al calendari per tal d'organitzar activitats complementàries com tallers, xerrades, etc.